Bona tarda. Jo seré molt breu i bàsicament perquè el que vull dir és una cosa molt concreta i ja està, i amb això quedo més que content. He llegit el llibre amb molt d'interès, entre altres coses perquè, com ha dit el Víctor abans, quan parles de lideratge automàticament venen al cap moltes preguntes, no? I molts dubtes, fins i tot. Jo provinc d'una cultura en la qual en determinats moments els lideratges eren qüestionats pel simple fet de ser lideratges, la qual cosa és una autèntica barbaritat. Els lideratges funcionen i són, i a més formen part de la nostra societat. El problema és quin tipus de lideratges. A ningú se li escapa que, i a Catalunya això ho han fet servir més d'una vegada, és que els responsables del país, hi havia molts que venien de l'escoltisme, no? Des del punt de vista polític. Si el Pujol va ser escolta, si el Maragall va ser escolta, si el Benach va ser escolta, sí. I sí, efectivament. Però jo crec que això, que està bé, és relativament important en relació amb una altra qüestió, per mi molt més de fons, no? I cito un paràgraf del llibre només. El lideratge, per tant, va molt més enllà de la imatge estereotipada del personatge carismàtic que diu al poble on ha d'anar. Habitualment el lideratge implica des del sector més micro, com pot ser un agrupament, un barri o un grup de veïns, fins al macro, com pot ser el país o el món, i comporta detectar oportunitats o problemes, corresponsabilitzar-se'n i fer-se càrrec de la situació. I aquí és on vaig. El segle XXI ens porta a una societat canviant, radicalment diferent, nova, amb nous reptes i sobretot amb noves maneres de funcionar. I en aquest àmbit és evident que els lideratges també s'han de redefinir, probablement fins i tot en algun aspecte s'han de reinventar. I aquí és on hi ha l'oportunitat. Jo crec que l'escoltisme sempre ha fet aquesta funció de fer emergir lideratges i fer-los emergir en àmbits molt diferents. En l'àmbit empresarial segur que trobaríem persones referents en el món de l'escoltisme, en l'àmbit polític ja ho he explicat, en l'àmbit cívic, en l'àmbit social, en l'àmbit cultural, en l'àmbit educatiu, etc. Per tant, que siguem capaços, com a escoltisme, de fer emergir aquests lideratges i fer-ho pensant en la societat que està venint, la societat que ve, i per tant que puguin ser lideratges útils pel bé de la societat, crec que és un dels reptes més importants que hi ha. I de veritat que llegint aquest llibre hi ha moltíssimes pistes de per on poden anar les coses, però això en tot cas ja vindrà després. Moltes gràcies. Doncs té la paraula la Muriel Casals. Jo no vinc de l'escoltisme, però quasi, sí. I en tot cas ple d'amics i amigues, o sigui que sí. A veure, a mi quan m'heu demanat de venir aquí, què és el que em toca fer? I entenc que el que em tocava fer era una lectura del llibre de l'Àngel Castiñeira i també dels textos que ens ha enviat l'Eduard Ballori, i de fer-ne una lectura des de la perspectiva d'una entitat de la societat civil com és Òmnium Cultural. I què entenem nosaltres o com interpretem aquest fet del lideratge i també el fet del ser liderats, perquè és una mica els dos costats. Com persones joves i persones no tan joves ens posem al servei d'un món millor. Això surt repetidament en els textos. Jo diria que en aquests moments els catalans tenim una sort molt gran, que és que tenim un projecte clar que ens fa pensar o que ens pot definir quin és aquest món millor que volem. Sempre els humans sabem com podem millorar el món i pensem maneres en què el món seria millor de com el vivim i de fet el progrés consisteix en això. Però és veritat que hi ha alguns moments en què aquesta millora es plasma en unes realitats o en uns projectes especialment concrets i és el nostre cas. Jo he trobat una frase en aquests textos que defineix el que s'ha de plantejar un escolta i diu és intentar deixar el món millor de com l'has trobat. I pensava això, doncs aquesta és l'oportunitat que tenim. Si aconseguim la plena sobirania pel nostre país, és claríssim que deixarem el món millor que com l'hem trobat. Deixarem el món millor que com l'hem trobat, primer
pels catalans, perquè els ciutadans d'aquest país necessitem ser responsables dels nostres recursos, ser responsables de les nostres actuacions, ser responsables de les nostres decisions, i això tant a nivell micro, com deia l'Ernest Benach, com a nivell macro, a nivell del conjunt del país. Per tant, Catalunya serà una mica millor. Espanya també serà una mica millor, perquè Espanya, alliberada d'aquesta relació malaltissa que ara té amb nosaltres, en primer lloc, des del punt de vista estrictament material, farà un ús més eficient dels seus recursos. Quan ja no tingui la subvenció, entre cometes o sense cometes, que li ve del nostre dèficit fiscal, doncs sabrà que els diners públics no s'han d'esmerçar en fer línies de tren d'alta velocitat on no hi ha mercaderies ni passatgers, sinó que s'ha de cuidar molt bé la inversió pública. I també s'alliberaran d'aquesta relació, abans he dit malaltissa, que tenen amb nosaltres, que ciutadans normals en aquests moments de qualsevol ciutat espanyola es posen nerviosos si saben que estem nosaltres aquí funcionant d'una manera natural en català, quan no els posa cap mena de problema que hi hagi una reunió semblant a Oporto i parlin en portuguès. Per tant, millorarà, es relaxarà la visió que tenen una gran part dels ciutadans espanyols respecte de Catalunya, i això serà millor, i no cal dir que... I millorarà Europa perquè Europa tindrà assegurada una diversitat que si nosaltres no hi som, doncs aquesta Europa que ens fa tanta gràcia i que exhibim tan orgullosament, que és diversa, que fas 200 quilòmetres i canvia la llengua, canvia el paisatge, canvia la manera de cuinar, doncs nosaltres, els catalans, som responsables d'una llengua, d'una cultura, d'una manera de cuinar, d'una manera de veure el món, que si no la defensem plenament, i defensar-la plenament ara ja sabem que passa per tenir la plena sobirania política, no hi seria. Per tant, si volem deixar el món una mica millor de com l'hem trobat, com demana la filosofia de l'escoltisme, tenim un projecte claríssim, i és en aquest projecte en el que ens hem de posar a treballar. Com que un altre dels arguments que he trobat en els vostres textos és que del que es tracta és de col·laborar, i que també ara ho deia l'Ernest Benach, que el líder no vol dir que és el que mana i els altres obeeixen, sinó que s'estableix uns mecanismes de col·laboració i que seguim o admetem o admirem les propostes que ens fa algú perquè té capacitat de lideratge, però no perquè ens ho mana, doncs he pensat que com a element de reflexió podia portar un exemple o una imatge que és una imatge que ve de molt antic i que ve de l'economista Adam Smith. Adam Smith segur que tots el coneixeu perquè és l'autor d'un llibre, La riquesa de les nacions, finals del segle XVIII, on hi ha aquell argument tan dit i tan repetit, a vegades caricaturitzat, de que els humans ens movem empesos pel nostre interès personal. I és veritat. Anem al mercat a vendre, intentant vendre el millor possible allò que hem produït, i ens trobem, o es troben els que van a vendre, amb uns que van al mercat a comprar i que intenten comprar al preu més baix possible allò que desitgen comprar. I d'aquestes múltiples accions i reaccions de compradors i venedors ens surt tot un joc de formació dels preus moguts per aquest interès, i alguns diuen per l'egoisme. Però és que el senyor Adam Smith, economista, filòsof, moralista i moltes coses més del segle XVIII, va triar ell mateix el que volia que es posés com a epitafi a la seva tomba. I va demanar, i efectivament si aneu a Edimburg al cementiri veureu, a la tomba d'Adam Smith hi posa autor de La riquesa de les nacions i de La teoria dels sentiments morals. A La teoria dels sentiments morals, Adam Smith explica que els humans sentim simpatia els uns pels altres, que la simpatia és un sentiment natural, normal, que el tenim d'una manera instintiva, que volem agradar als altres. Per tant, amb aquesta rivalitat amb la que anem al mercat, empesos pel nostre interès,
o aquesta rivalitat que ens porta, amb la que juguem al mercat empesos pel nostre interès, està suavitzada pel fet que nosaltres ens relacionem en el mercat i en els altres llocs amb uns individus amb els que ens hi tornarem a relacionar demà i demà passat i l'altre dia. I com que els volem tornar a trobar, no volem que ens facin fora del joc. Els moderns que interpreten això diuen és com el grup d'amics que es troben per jugar cartes cada diumenge, no tens interès en fer trampa perquè si no diumenge que ve no et convidaran. Adam Smith explica això, els humans som d'una manera natural simpàtics els uns envers dels altres. I ho explica amb un símil molt clar, molt bonic, que penso que és adequat al moment que estem vivint en el nostre país. El símil que fa servir Adam Smith a la teoria dels sentiments morals, i els de filosofia segur que heu llegit moltes vegades, però és que és molt maco, diu, si aneu al circ i quan hi ha aquella part de l'espectacle que és l'acròbata que passa per damunt de la corda fluixa, si per una estona en lloc de mirar l'acròbata us gireu i mireu els espectadors, us adonareu que tots els espectadors estan movent-se com si estessin ajudant aquella persona que passa per la corda fluixa. I això Adam Smith ho fa servir com a argument. Veieu com som els humans? Som que quan veiem un per la corda fluixa, sense ni pensar-ho, ens movem per ajudar-lo. Llavors jo penso que en aquests moments que tenim líders, en tenim més o menys, perquè també ho has insinuat, som un país de tradició anarquista i ens posa molt neguitosos quan algú és massa líder, penso que en uns moments de circumstàncies tan importants, tan especials com les que estem vivint, és un moment en què ens fixem bé que tots aquells que passen per la corda fluixa, i potser n'hi ha uns que els veiem passar per la corda fluixa, però de fet és tot el conjunt del país i moltes de les institucions del país que estem passant per la corda fluixa, penso que és el moment de recordar aquest símil i de ser conscients d'aquesta qualitat que tenim d'una manera inconscient de voler ajudar el que està al damunt de la corda fluixa perquè no volem que caigui. Per tant, la meva intervenció, també breu, és per dir-vos, vosaltres que teniu aquesta capacitat de lideratge, aquesta capacitat de reflexionar sobre el lideratge, aquesta capacitat de saber conscientment que voleu deixar el món millor que l'heu trobat, tingueu en compte aquesta vocació humana d'ajudar els que estan a la corda fluixa per fer que no caiguin i per fer que tots plegats arribem a l'altre costat de la corda de manera que serem millors que quan estem en aquest costat encara de la corda que és massa fluixa encara. Gràcies.